Crec que la gent ja està farta, completament farta, de totes aquestes performances que, mira, hi ha una comparació que és una mica un espectacle de Puccinellis, que estan fent, és entretenir la gent, és fer coses que són d'un infantilisme profund, que, òbviament, és comparable al carnet del Consell de la República, podria ser comparable en aquest sentit al carnet del Super 3, però és que, a més, estan banalitzant un tema tan seriós com pot ser un document nacional, o sigui, com pot ser un document d'identitat. O sigui, és que, aviam, un document d'identitat és certament una estructura d'estat que, a més, té projecció internacional. És a dir, els altres estats et reconeixen o no et reconeixen un document d'identitat. Llavors, que en Puigdemont d'un dia per un altre llenci un carnet que, vaja, no sé quanta gent se'l farà, a més pagant, òbviament, i que serveixi únicament per identificar-te a la VilaWeb i no sé quin altre lloc, la veritat, jo crec que a part de perdre molta credibilitat davant de l'independentisme i posar l'independentisme en una posició bastant infantil, certament, no, és que al final